Bueno, comencem ja perquè resulta que tenim, bueno, ha hagut un problema abans de tot perquè han posat una altra sessió que tenia que acabar a les 6:30, pensava que entraríem a les 6:30 i al final no he pogut entrar fins a 7 o 7:15. Llavors jo tenia una sèrie de coses per llegir, el que passa que hauré de resumir una mica perquè a les 9 m'han dit, a les 9 menys quart deixar la sala, que ja seran les 9 o alguna cosa així, no està el responsable d'aquí, doncs serà a les 9 o 9 i quart. Per ser, aquest és el fill del José Manuel. Vale. Que ha vingut expressament a Madrid per escoltar la conferència. Bueno, bona tarda. Divendres 3 de juliol del 2026. Perquè no m'enrotlli molt, m'he escrit un llibre perquè si no començo a xerrar i no pararíem fins al cap de les 2 hores. I així només llegiré això i després ja passaré la paraula. Bueno, com a continuació de les xerrades d'atletisme que van començar amb el senyor Jordi Mar, aquí present, al Club Rua Ripollet, avui ens trobem al centre cívic del barri de Sant Andreu amb un convidat molt especial. En principi, bueno, benvinguts i benvingudes a totes. Gràcies a tots els assistents. Sabem que no és la millor de les dates, però era l'única disponible que tenien abans de l'estiu. Hi ha molta gent que s'ha excusat que no podia venir perquè ja han començat vacances. També tenim entre nosaltres atletes molt especials. Per exemple, quan Antonio Balsera, quart classificat, això és tan petit que ja no ho llegeixo, quan Antonio Balsera, quart classificat per nacions en el Campionat del Món de Seül 87 en la prova de marató. Vale, sí. Teresa Palacios, primera atleta internacional espanyola en la prova de marxa, totes les rècords d'Espanya que va fer de 5, 10 i 20 quilòmetres. Fernando Francisco tenia que venir però ha tingut un problema a final de temporada. Jaime López Egea, actual posseïdor de molts rècords estatals i company d'entrenament nostres fa 50 anys. I que li feia de liebre amb Abascal. Després diré lo de l'Abascal, Jo lo de l'Abascal a mi no em sona, I ara tothom li diu José Manuel. A la nostra època era l'Abas. Però bueno, tenim Cholo García, campió del món júnior de cross. Guanyat a tots els africans, a tothom. Manuel Salvador, mínima olímpica. I olímpico en Los Ángeles 13-28 que va fer a Serraïma. És veritat o no? Vale. Home, és que si no m'has no callaré nunca. Y olímpico, bueno, pero sí. Lo que pasa primero fue lo otro. 13-28, en Serraïma, una calor de narices hizo, madre mía, ese día. Bueno, Manuel Salvador, mínima del Campeonato del Mundo de 3.000 obstáculos. Bueno, hay un montón. Jordi Mara, actual entrenador de la Rúa, Lauren, Agustín, Manolo, por ahí veo. Bueno, hay un montón de gente más, pero mira, Ernesto Alvareda, 2 veces campeón de España, máster de 3.000 obstáculos. Sí, es verdad, perdón. Tenemos aquí que, por cierto, a mediados de julio, yo no estaré, pero se hace un meeting también en honor de Carmen Valero en las pistas de Sabadell y está el marido de Carmen Valero. Carmen Valero, la primera atleta española, bueno, y la única campeona del mundo de cross el año 76 y 77, absoluto. ¿No? Sí. Ah, sí, vale. Sí. No, porque yo a mi memoria ya no es la misma, y él estava allí. Bueno, ara presentaré els components de la taula. El senyor José Catalán, que ja el coneixeu tu, el del club, secretari del club Fondestim, que coordinarà les preguntes i respostes al final de la sessió. A mi mateix, que molts de vosaltres ja em coneixeu perquè porto molts anys per aquests entorns i el veig xerro molt. I com convidat especial comptem amb nosaltres amb el senyor José Manuel Abascal, primer medallista espanyol d'atletisme en pista en uns Jocs Olímpics, Los Ángeles 84, on va guanyar la medalla de bronze en la prova de 1.500. Ara em poso serio, Ningú pot discutir que José Manuel és un dels millors atletes espanyols de la història. Més enllà de la seva medalla de bronze en els Jocs Olímpics, se'l recorda per haver-se mantingut més de 10 anys entre els grans especialistes mundials de la distància de 1.500. Probablement una de les més atractives de l'atletisme. Això no ho tinc apuntat. Però jo crec que en 5 carreres... A ver, tú me corriges por si me equivoco. 5 carreres seguides va baixar de 3.33 al 1.500. ¿Es correcto o no? En 17 días. En 17 días, 5 carreres per sota de 3.33. El rècord del món estava en aquella època en 3.30.
d'un tal Sebastián Cou. Adeu, ja tiene más memoria que jo. Bueno, amb l'Abascal mantenim una relació d'amistat des que va venir a Barcelona per entrenar amb el grup de Gregorio Rojo a mitjans dels 70. Per edat va coincidir amb un altre gran migfondista espanyol, José Luis González, amb qui va mantenir una sana rivalitat. Tenía que quedar bien. Bueno, porque hicimos... bueno, ahora explico. Tots tres, al mi inclòs, van marxar a fer el servei militar, on van gaudir d'avantatges per ser esportistes gràcies a Javier Moracho, que va ser qui ens va explicar la manera de fer la mili entrenant, o qui ens va enredar. Em va dir que Javier Moracho quedó sèptimo en els Jocs Olímpics de Moscou 80 en 110 tanques. 1342, en 110 tanques. No ha pogut venir, va dir que vindria però no ha pogut venir. Aquí he portat una foto d'aquella època, està per allà. No està, la que acaba de caure. L'Abbas i jo teníem 17 anys, per aquella foto. Sí, que torni, Que és l'única que tenim. 17 anys. Bueno, però a part dels dos, San Clemente de San Sebas, durmiendo en barracones de madera y con ratas así. No teníamos ducha, entrenábamos con las tórtolas militares, eso de zapatillas de 300 euros, de 500 y placa de carbono, tórtolas militares. Pisabas esto y no podía dormir toda la noche de las piedras que había. Esto lo tengo apuntado, Pero bueno, tengo que, si no, empezamos a hablar. Uy, en la mili podríamos explicar anécdotas. Déjalo que si no me doy mucho. Però bueno, todas les Jerusalem esmentats a nivell mundial, la escola britànica era la que manava en les proves de beach force. Sir Sebastián Coe, actual president de la World Athletic, això m'ho he tingut que aprendre, perquè si arribo a dir Sir Sebastián Coe, aquí hi ha un anglès que va diria, ho has pronunciat malament. Es diu així, veritat, però Sir Sebastián Coe, Steve Owen, Steve Cram, campions mundial, olímpic i recordman del món, els tres, I un altre atleta de talla internacional, Saita Guita. En els Jocs de Los Angeles només va ser superat per Coe i Cram i va aconseguir la primera medalla en pista per un atleta espanyol. Aquell 1984 va ser nomenat millor esportista espanyol de l'any. No d'atletisme, de tots els esports. De tots els esports. Abbas, és el que dic que ara explicaria, Abascal, i coneix tothom, José Manuel, i diu tothom perquè en aquella època però no existien això de los nombres, ¿me entiendes? O era Egea, o era Balsera, o era el Cholo porque no le decíamos García porque García y el Salvador es de la taca blanca aquí en el pelito, ¿me entiendes? Bueno, se llevaba a todas las chicas de Bonn, madre mía, no sé cómo lo hacía. Elo, lo siento, pero que mi mujer también iba... Bueno, sigamos. Abbas, no me meto en el pozo. Abbas, com li deien en el nostre entorn atlètic, sempre ha presumit del seu origen cantàbric. Podem explicar després alguna anècdota de la seva infància. Però sempre ha tingut una gran vinculació amb Catalunya. Com ja he dit abans, va ser entrenat per un dels més grans d'aquella època, Gregorio Rojo, defensant els colors del Barça. Recordo que quan van fer el servei militar, en els campionats d'Espanya a Toledo, a 40 graus a la pista de Toledo, ¿te acuerdas? Eso era... No, tú hacías el 1500 y yo 10.000. Es que... Eso también es verdad. Y fijaros que salimos, como habían 2 o 3.000 obstáculos, yo en vez de salir en obstáculos me hicieron salir en 10.000. Del primer 5.000 al segundo, pasamos el primer 5.000 en 14 y algo. Y en el segundo hicimos 31 minutos y algo. 2 minutos más en el segundo 5.000 porque cogimos todos una paja de narices. Bueno, en els campionats d'Espanya a Toledo, 40 graus, un representant ens va comentar de fitxar per un club de Madrid. Alguns saben quin un club és, però bueno, això no... Per un club de Madrid. I González ho va fer. I nosaltres estàvem aquí a Barcelona i vam dir, mira, nosaltres continuem aquí perquè, escolta, no sabem si aquest club continuarà o no continuarà. I va durar un any només, aquest club. T'acordes? I el Barça és un club i va continuar amb el Barça. Bueno, i últimament, això deia la vinculació aquí a Catalunya, doncs ha establert la seva residència a Calafell, on ha treballat durant molts anys, en concret 11, molts anys, però per l'esport municipal, i continua, perquè està jubilat fa 6 mesos i encara continua anant, i ara sense cobrar, sobretot també com jo. Digo, vale. Bueno, havia posat una nota sobre les 7:26, que acabaria i mitja.
M'agradaria 5 llegir minutos. el pròleg que és Sí, Sebastián Paro 5 minutos y lo haces tú. que està aquí el representant editor